Soc l'Anna Cuscó. Hola, em dic Jessica. Dic Guillermo Casas González. Hola, soc Marc Vera. Estic fent el doctorat industrial entre l'empresa Beat Genomics i la Universitat Autònoma de Barcelona. Estic fent el doctorat industrial entre la Universitat Politècnica de Catalunya i el CIMNE Tecnologies. Soc estudiant doctorat industrial amb la Universitat de Girona i l'empresa Samar. Soc enginyer químic i estic realitzant un doctorat industrial compartit entre la UPC i Aigües de Barcelona. Aquestes jornades formatives del doctorat industrial són interessants perquè ens posen en contacte amb la problemàtica de la transferència de coneixement. Ens han permès obtenir una visió més empresarial. Han iniciat en la gestió de projectes. Crear noves empreses o entrar en contacte amb la indústria. Coneixement sobre la innovació, l'emprenedoria, la transferència de coneixement, les patents. Hem pogut conèixer altres companys en altres sectors i hem pogut compartir les nostres experiències. En comparació amb un doctorat convencional, és un valor afegit que ens dona aquest programa.